quan es constitueix un govern espanyol, sigui quin sigui, després d'una contesa electoral, el govern espanyol, el president, o el que es postula president, el primer que fa és convocar la comissió delegada en temes d'intel·ligència. És de les primeres coses que fa. Aquesta comissió delegada la formen els més alts càrrecs de l'estat espanyol, des del director de Seguretat Nacional fins al ministre d'Interior, ministre de Defensa, vicepresidència, etc. Aquesta comissió delegada decideix quines seran les prioritats per aquest estat espanyol. És a dir, els serveis d'intel·ligència i també el Ministeri d'Interior i Defensa, quins podran utilitzar tots els recursos necessaris per poder fer efectiva aquesta ordre de govern. Aquesta ordre de govern sortida de la comissió delegada es diu Directiva d'Intel·ligència. El 2012, el senyor Rajoy i el seu govern van fer una directiva d'intel·ligència en la que el primer punt era neutralitzar el terrorisme jihadista, com a la gran majoria de països europeus, i el segon punt era acabar amb l'independentisme. De tots els punts, nosaltres som la segona prioritat. Això el 2012. Quan el senyor Sánchez va entrar a la Moncloa, va convocar aquesta comissió delegada i va mantenir la directiva d'intel·ligència que va fer el senyor Rajoy. Quan nosaltres diem que en aquest sentit d'estat espanyol sempre es va en contra dels interessos econòmics, socials i culturals de Catalunya, ens referim a això. No existeix l'agenda del reencuentro. Ni ha existit, ni existirà mai. Nosaltres som una qüestió d'estat. Per tant, quan nosaltres entrem en debats molt més sectorials, se'ns oblida això que és molt important. Per tant, quan a nosaltres ens pregunta si investirem a tal o si investirem a qual, i no se'ns pregunta mai si investirem a Feijóo, que òbviament tampoc l'investirem, la nostra resposta avui és: nosaltres no podem investir a cap president que consideri que els independentistes som una qüestió d'estat i que tots els recursos de l'estat poden anar destinats a eliminar-nos.